Bona nit, molt bona nit. Gràcies per ser aquí, informats i no conformats. Som dimecres 21 de gener del 2026. Un quart de galbes. Les notícies del dia amb Jordi Galbes, l'os de la música. I ara, en aquests moments, avui, una guerra de comunicació. De moment, la nostra societat, després d'ETA, després de la violència policial del 1 d'octubre, només hi ha violència verbal. De moment, afortunadament, només hi ha violència verbal. I tenim una guerra de comunicació. El govern espanyol, per una banda, i els ferroviaris, per l'altra. Els conductors de tren, per l'altra. Els conductors de tren i el govern espanyol estan en guerra. Què diuen els conductors de tren? Doncs els maquinistes no volen dur uns trens que són un perill, perquè el tren mata. No ho dic jo, ho diuen els que porten els trens. Ja sé que hi ha persones que no han portat mai un tren i en saben més que ningú. Però el fet és que els ferroviaris diuen que en aquestes condicions no volen portar els trens. Que volen un augment de sou, que són uns materialistes, uns passateros. Clar, perquè els polítics que estan per sobre dels ferroviaris no són uns passateros, que no? Perquè els ferroviaris són uns materialistes. És a dir, que si els hi dupliquen el sou, pujaran el tren. Jo crec que no. Estan en guerra. Els maquinistes no volen dur uns trens que són un perill. Els uns diuen que no, els altres diuen que sí. Si no fos veritat, si no fos així, aleshores per què estan revisant les vies? Per què ens hem quedat sense trens avui a Catalunya? Ens hem quedat sense trens, els trens de la Renfe, els trens de la DIF. Diuen que hi ha un temporal, sí. Què passa? Que als ferrocarrils de la Generalitat no hi ha temporal? Perquè els trens de la Generalitat han funcionat perfectament avui. És curiós aquest temps, aquesta meteorologia que només afecta els uns però no afecta els altres. Això ho ha dit algun mitjà de comunicació? Em sembla que no. Què passa? És que potser les revisions fins ara eren només sobre el paper, és a dir, que es firmava com si s'havia fet una revisió, però realment no s'havia fet una revisió. Jo a vegades soc a casa, i la meva parella m'envia un missatge al mòbil i em diu que podies fer-me un favor? Podries revisar, sisplau, si m'he deixat encès un fogó de la cuina? I què és el que faig? Doncs m'aixeco i reviso. Ara hi vaig. Que m'he deixat un fogó obert? Ara hi vaig. No t'has deixat cap fogó obert. No hi ha foc, està tot ben apagat. Ho he revisat. És que em fa riure, explicar-vos això, però per què ho explico? Doncs perquè quan ho he revisat no cal que em torni a aixecar per anar-ho a revisar, perquè ho acabo de revisar. Ho torno a dir, ho acabo de revisar. I com que ho acabo de revisar, sé que els fogons estan tots apagats. No has revisat, no t'has d'aixecar a tornar-ho a revisar, perquè ja ho has revisat. Ara, quan no ho has revisat, encara que hagis dit que ho has revisat, sí que t'has de tornar a aixecar. Sembla que és fàcil d'entendre.
No us adoneu que estem en mans no només de gent mentidera, de gent temenària, d'estafadors, de polítics consumidors de drogues, que no toquen de peus a terra, que no saben on tenen la mà dreta. No és que siguin espanyolistes, no només és que els agradi l'estanquera i els agradi el Real Madrid, no, això és el de menys. És que estan podrits per dintre i tenen la mentida com a bandera. No veieu això? Us penseu que tot el que estem vivint serà debades, és a dir, que no trobarem, que d'això no ens sortirà res, i tant que en sortirà. Avui en parlarem d'això. I també parlarem de Filmin, d'aquesta empresa que ha gosat burlar-se dels independentistes, de la gent independentista. Sí, ja sabem que els polítics que es diuen ells mateixos independentistes no mereixen cap respecte, ja ho sabem. Però no confonguem els polítics amb la gent. La gent mereix un respecte. La gent que paga la seva quota, petita, gran, mereix respecte. Si no n'hi havia prou, amb tot el que ens han passat, amb tot el que ens han pagat, amb tot el que ens han maltractat, el que no farem, alguns, és pagar a gent que no respecta la democràcia. Perquè la democràcia no és la policia. La democràcia no és la Guàrdia Civil. La democràcia no és atonyinar la gent. En Ripoll, que aquest senyor de Filmin diu que ell està a favor sempre de la llei. Molt bé. Però la llei el que diu és que la voluntat popular és sobirana. I això ni es respectava ni s'està respectant. Que Catalunya va votar majoritàriament la independència i continuen sent part d'Espanya no per la força dels vots, no per la força de la voluntat popular, no per la força de la llei, per la força de les pistoles, per la força de les porres, per la força de la repressió policial i militar. Aquesta és la veritat. Són les 10 i 12 minuts i Catalunya i el món bateguen amb força. El president dels Estats Units, Donald Trump, torna a ser avui protagonista, com sempre, ha dit a la Truth Social, aquest dimecres, al vespre, ha dit que en el marc d'un futur acord sobre Groenlàndia hi ha hagut una reunió molt productiva a Davos amb el secretari de la general de l'OTAN, Mark Rutte, que havia estat primer ministre irlandès. Diguem que això és una comèdia, perquè Mark Rutte, secretari general de l'OTAN, no és res més que un subordinat de Donald Trump. L'única cosa que ha fet és raspallar-li les sabates. Ha dit també Donald Trump que sí, que s'entendran, que només vol un tros de gel, com aquell que demana un tros de gel pel gin tònic. Sí, aquests són els termes de Trump. I per què són aquests els termes de Trump? Perquè sap que s'ha passat de la ratlla. Perquè sap que té tothom de cul. Perquè ningú pot fer... Vaja, a no sé que siguis Adolf Hitler. Si ets Adolf Hitler, potser sí. Però si no ets Adolf Hitler, el que no pots fer és el que et doni exactament la gana. Donald Trump ha dit que l'amenaça d'arancels contra diversos països europeus que havia d'entrar en vigor l'1 de febrer ja han dit que no. Ara sí, ara no. Donald Trump és un bocamoll, és un xarlatà, és un poca-solta. Els congressistes, els senadors nord-americans, republicans i demòcrates s'han enfrontat amb ell, l'han anat a veure al seu despatx i li han dit: Donald, fins aquí.
Ja n'hi ha prou. Donald Trump no és res i no és ningú si no té una col·lecció de cretins que li fan costat. Donald Trump només és un fantasma. Ell i qualsevol altre polític, Salvador Illa, Pedro Sánchez, Nicolás Maduro. Tots aquests polítics no són ningú. Els polítics no són ningú sense el poble al darrere. Aviam si ens ho clavem al cap d'una punyetera vegada. Ells no són ningú sense nosaltres. Prou d'intimidar la gent. Prou de fer-nos passar vergonya. Prou d'aixecar-nos la camisa. Prou d'estafar-nos. Prou de mentir-nos. El ministre de Transports i de Mobilitat Sostenible, Òscar Puente, perquè es veu que una cosa són els transports i una altra cosa és la mobilitat sostenible. Si no, no caldria el nom d'un ministeri que tingués les dues coses, oi? És tan ridícul. Doncs aquest ministre, Òscar Puente, ha admès avui, dimecres, que hi ha una possibilitat innegable. Les marques, els bogis, poden tenir relació amb l'accident. Però és molt aventurat, diu, que aquestes marques suposin un problema per la infraestructura. És a dir, que no hi ha un problema de manteniment, però que sí que hi ha un problema de manteniment. És a dir, que la vivència demostra que no només és que els ferroviaris s'estiguin rebel·lant contra el govern. És que aquells 42 morts que hi ha a Ademús, a Còrdova, qualsevol d'aquells 42 morts podríem ser nosaltres. Podríem haver agafat un tren Barcelona-Madrid, i la tragèdia que hi ha hagut a Còrdova podia haver estat a la línia Madrid-Barcelona. Qualsevol d'aquells morts podíem ser nosaltres. Per què? Doncs perquè si la línia fos segura, com és que ara l'estan tornant a revisar? És a dir, que ha calgut que hi hagi 42 morts perquè s'espavilin. Us adoneu en mans de quins desaprensius, de quins malànimes, de quins malparits, de quins malnascuts estem? Estem en mans de gent sense principis, de gent sense decència. El director d'operacions de Renfe, perquè Renfe té un director d'operacions, José Alfonso Galvez, ha dit que no és senzill a partir d'un únic element de prova establir-ne una conclusió. Estic d'acord amb ell. Tampoc és senzill a partir d'un únic element no establir-ne una conclusió. Diuen que no ens hem de precipitar, però diuen que el govern no és culpable. Diuen que no podem aventurar hipòtesis, però que no ha estat un problema d'infraestructures, de manteniment. Si no ha estat un problema d'infraestructures i de manteniment, com ho sabeu? Com ho sabeu? Perquè esteu dient que no ens hem de precipitar, oi? Digueu, no ho sabem. I com que no ho sabem, podria ser que fos un problema de manteniment i podria ser que no. Aleshores jo ja estic d'acord. Però el que no pot ser és que digueu per una banda que no ens podem precipitar i per l'altra banda digueu que no és un problema de manteniment, perquè oi? El que tenim, la veritat, és que els ferroviaris no volen pujar els trens. Perquè després del que ha passat, perquè ahir estàvem fent el programa i quan tot just estàvem acabant de fer el programa vam saber que hi havia hagut 2 descarrilaments a Catalunya. Un mort, 4 ferits greus i molts altres ferits a Gelida. Que avui els mitjans de comunicació espanyols demostren que Catalunya no és Espanya, perquè a Gelida li diuen Gèlida.
com si fes molt de fred. No, gèlida és la Molina, gèlida és Andorra, gèlida és la Vall d'Aran, però gelida, bueno, fa fred, però tampoc podem exagerar. És gelida, no gèlida. Però com que sou espanyols i no teniu cap mena de coneixement del que és Espanya, de l'Espanya colonial com és Catalunya, doncs parleu per parlar. Realment és tan ridícul. Ni saben el que és Espanya, ni saben el que són els trens, ni saben el que és la gent. I la gent avui comença a estar molt cansada, molt enfadada. Abans de l'1 d'octubre, abans del 2017, la gent estava molt enfadada. Avui encara ho està més. I van passant els anys i es va acumulant. La gent a vegades pensava, no, és que el Donald Trump, és que l'ultradreta, que no té res d'ultradreta, només són gent de dreta, gent radical de dreta, que fan cara d'enfadats, com Donald Trump. Però encara és hora que facin alguna cosa. Sí, jo no estic d'acord amb aquesta gent que diu que Donald Trump és un nazi. No. Els nazis van matar 6 milions de jueus. De moment en Trump no n'ha matat. De moment no. De moment només és un bocamoll. És un farsant. És un senyor que fa comèdia. Una miqueta de respecte pel dimoni, o pels nazis, o pels assassins de 6 milions de jueus. Només per respecte als jueus. Perquè els jueus no s'enfrontaven amb un xitxarel·lo com Donald Trump. Els jueus s'enfrontaven amb els nazis de veritat. És que una cosa és un nazi i una altra cosa és Donald Trump. Una cosa és un bocamoll, una cosa és un fulero, un milhomes, un farsant, un fatxenda, i una altra cosa és un nazi. Una altra cosa és un bon polític o un mal polític, una altra cosa és un bon gestor. I els que tenim al davant no ho són. No podem matar tot el que és gras ni pensar que tot és el mateix, perquè no tot és el mateix. Avui hem vist a tots els mitjans de comunicació gent que es considera experta en la ferrovia. I què és el més important de la ferrovia? Doncs el més important de la ferrovia, us ho vaig dir ahir i us ho torno a repetir avui. Els 6 últims grans accidents que hi ha hagut a Europa és un a Portugal, 2 a Espanya, un altre a Brussel·les, un altre a Itàlia i un altre a Grècia. La immensa majoria d'accidents al sud d'Europa. Per què es caracteritza el sud d'Europa? Per la corrupció. I què passa al sud d'Europa? Doncs que no hi ha manteniment, que els diners de manteniment van a altres coses. Què passa? Que els alemanys no tenen trens? Els holandesos no tenen trens? Els txecs no tenen trens? Els suecs no tenen trens? Els britànics no tenen trens? Clar que en tenen. Tenen accidents, sí. Tenen els accidents mortals i les carnisseries que hi ha al sud d'Europa? No. I per què? Perquè gasten en manteniment. Gasten realment en manteniment. La realitat, a Espanya no. A Espanya fan veure que gasten en manteniment. Primer que gasten un terç. És a dir, respecte a França, no? França gasta 3 vegades més. Però és que a Espanya, encara que gasten només un terç del mateix que gasten a França, tenint en compte que Espanya té més quilòmetres de gran velocitat, d'alta velocitat. A més, els diners que sobre el paper es gasten a Espanya en alta velocitat després resulta que no es gasten en alta velocitat. Es dediquen a pagar-li el sou a Duran Lleida, que va ser treballador d'Adif. No sé si encara cobra d'Adif, podria ser,
perquè no ve d'un sou. Sabeu per què hi ha tanta gent contractada de DIF? I ara us ho explicaré. Perquè si a tu et contracten així subreptíciament, de manera d'estranquis, jo què sé, a la Biblioteca Nacional de Catalunya, o et contracten a l'Ajuntament de Torredembarra, doncs s'acaba veient. S'acaba veient el teu sou. Tants quartos pel Miquel o per la Mariona. Però, com que el Ministeri de Transports, com que Adif, com que el Ministeri de les Obres Públiques, dels Transports, de Foment, que en diuen, perquè fomenten, oi? Com que són tants milers i milers i milers de milions, el teu sou és el 0,00... És a dir, és tan ínfim comparativament als altres que no es veu. Ningú no ho detecta. És una qüestió de percentatge, és una qüestió de perspectiva. I al final t'acabes adonant que hi ha tantes i tantes persones en el Ministeri, Coldo García, les putes de l'Àvalos, el Duran Lleida, tots aquests. I diguessis, no, vaja, no, escolteu, mireu una cosa. Tenim un ministeri que és un cau de corrupció, però, en canvi, els trens funcionen. La gent diria, bé, d'acord. D'acord, no ens l'hem d'agafar en paper de fumar. Vivim en un país corrupte, però les coses es fan. La gent més o menys es conformaria, més o menys. Hi hauria alguns descontents, com ara jo, que som gent indesitjable, que no estem mai contents de res. I aleshores la gent diria, mira... El problema és que els trens no van, la gent s'hi juga la vida, però les meuques cobren a final de mes. Els endollats del partit cobren a final de mes. I el país, sigui el país d'Espanya o sigui Catalunya, no rutlla, no xuta. Avui no hem tingut trens. Demà ja veurem. Tot penja d'un fil. Tot plegat és una comèdia. I no exagerem, Sobretot no exagerem perquè podíem prendre mal, perquè no n'hi ha per tant. Perquè mentre guanyi el Barça, oi? Us recordem que ens cal el vostre ajut econòmic per consolidar aquest programa. Feu-vos subscriptors a través de l'aixeta i recordeu que necessitem els vostres comentaris, que poseu el dit cap amunt o cap avall, perquè aquí també s'ha de veure qui no està conforme. I amb el tema de Filmin, doncs què ha passat? Doncs ha passat, bueno, ja ho sabeu tots, que la gent se n'ha cansat que l'escopin a la cara. Han fet un documental, un reportatge, que no és que tingui un punt de vista o un altre punt de vista, és que no té cap punt de vista. Hi ha gent que els han defensat. No, és que no pots estar a favor, no pots estar en contra del cinema, perquè el cinema no fa ideologia, el cinema és art. Ah, és que aquest documental que es diu Ícaro és art, és un documental, és un punt de vista. No hi ha cap punt de vista. No és cap documental. És simplement la defensa més desvergonyida, més poca solta per la brutalitat policial. Aquí no hi ha ideologia. És exactament una tarde de toros. Què són els toros? Vaja, és una cosa molt espanyola, els toros. Ja sé que hi ha molta gent que li costa d'entendre perquè no ha anat mai a una corrida de toros. Jo vaig escriure un llibre amb un polític sobre els toros. El podeu trobar, o si ho busqueu ho trobareu. Què són els toros? Els toros és l'exaltació de la violència, de l'espanyolisme,
de la superioritat de l'ésser humà sobre les bèsties. Bèsties que no es poden defensar. No, no penses que es poden defensar. No, no, perquè els toros... Clar. El toro té molt d'envolum i pot... Bueno, un bon toro et pot fer mal. Però si tinguessis el que s'ha de tenir, t'enfrontaries amb una pantera. Amb un lleó. Com els cristians en el circ de Roma, que s'enfrontaven... Vaja, s'enfrontaven els pobres cristians, els posaven davant dels lleons, de les panteres, Si tinguessis el que s'ha de tenir, aquests espanyols que són tan mil homes, enfronta't amb un elefant. No, s'enfronten amb un brau que tot i l'envolum és vulnerable. No s'hi veu gaire i amb un tros de roba, la muleta, que en diuen, el engaño, també en diuen el engaño, per tant enganyen, oi? Doncs el que fan és marejar una pobra bèstia i després la maten a traïció. Això en diuen el arte del toreo, la tauromàquia. És a dir, només s'enfronten quan tenen una probabilitat del 99,99% de guanyar. Això en diuen ser valents. Vaja, només cal veure la quantitat de braus que moren i la quantitat de toreros que moren. El mateix entre la policia i la gent desarmada que anava a votar. D'això va aquest programa de Filmin, que és un documental que va d'apallissar la gent. No qualsevol gent, d'apallissar els catalans. Que això a ells els agrada, apallissar catalans. Perquè els catalans són menys que els sud-americans. Perquè els sud-americans, almenys, la seva llengua materna és l'espanyol. Nosaltres no. Nosaltres estem encara per sota. Sí, són molt racistes en Sud-amèrica. Indios de mierda, aquestes coses que diuen. Sudaques, etc. Però almenys tenen una categoria superior a la dels catalans, perquè els catalans estem, com que no som hispanoparlants, aquesta és l'Espanya real. I han fet, amb tota la llibertat del món, un programa Filmin, emborrant-se dels catalans defensant que la democràcia espanyola és igual a apallissar gent que anava a votar. No anava a fer una costellada. No anava a prendre el Palau d'Hivern. Anaven a votar. Això a Europa, a l'Europa civilitzada, potser a Montenegro no, oi? Però a París, a Londres, a Roma, a Amsterdam, a Berna, a Zúrich, a Viena. Els costa d'entendre que una gent que va a votar se'ls hagi d'apallissar. I no anaven a votar perquè se'ls havia girat el cervell. Anaven a votar perquè els havia convocat el representant de l'Estat espanyol a Catalunya, que és la Generalitat de Catalunya, que era el president de la Generalitat, que era Carles Puigdemont. Que sigui un caguetes i que sigui un venut, no vol dir ell i Oriol Junqueras, vicepresident, ho dic com un homenatge a Joan Gaspar, oi? Ell i el seu vicepresident, Oriol Junqueras, van fer la pantomima de convocar-nos a votar per després que aquella votació no fos vinculant. Van dir que era una votació vinculant, però després quan va sortir el que va sortir van dir que no era vinculant. No, ho dic perquè han passat uns anys, però les coses com siguin. Ícar, la ciutat en flames. La gent ha dit, molt bé,
feu aquest reportatge, però nosaltres no pagarem més aquesta cosa del Filmin. Oh, és que els catalans sou uns intolerants, esteu en contra del cinema. No, no estem en contra del cinema. Ni estem en contra de... No, simplement que ho pagui la Guàrdia Civil, això. Hem demostrat el poder dels catalans quan estem units. Hem demostrat que ja n'hi ha prou que ens prenguin el pèl, que se'n riguin de nosaltres a la nostra cara. I us diré més, la gent està molt contenta quan s'ha reconegut amb la capacitat de fer el que s'ha fet. I què és el que s'ha fet? El que s'ha fet és demostrar com quan el Galinzonga, el director de La Vanguardia, en ple franquisme, va dir en una església, l'església de San Ildefonso de Madrid, va dir «Todos los catalanes son una mierda». I aleshores el que va passar va ser que els subscriptors de La Vanguardia, els catalans subscriptors de La Vanguardia, es van donar de baixa. Que fins i tot en el franquisme, la negra nit del franquisme, la gent té un sentit de la dignitat. Sí, tu pots dir, pots afirmar i pots sostenir amb tota llibertat durant el franquisme que els catalans són todos una mierda. Però aleshores que et compri La Vanguardia la teva mare. O és que estem obligats a comprar La Vanguardia? O és que estem obligats a ser de Filmin? No. 2 i 2 fan 4 i 2 més en fan 6. I 2 més en fan 8. El millor de tot és que els catalans han vist que tenen poder, tenim un poder polític inimaginable quan anem junts, quan no estem pendents de Lluís Llach o del Carles Puigdemont o de l'Oriol Junqueras, que ens diuen el que hem de fer, quan els catalans som ja prou grans i prou madurs per saber el que hem de fer i sobretot sabem el que no hem de fer. I fem amb els nostres quartos, amb els nostres diners, exactament el que ens dona la gana. Cada moment ho podem fer. I no m'allargo més. Són les 10:37. Gràcies com sempre, per la vostra col·laboració, per al vostre ajut. Ens en sortirem perquè és que això no va. No van ni els trens, ni va la propaganda espanyolista de Filmin. Tot això no va. Això aguantarà el que aguanti, però que això no durarà, és que no pot durar. No pot durar. Ens en sortirem, i tant que ens en sortirem. Soc aquí, com sempre, disconforme, malcontent, amb problemes de veu. Soc l'os de la música.